només anar-me passejant a l'aula i estar a prop, però bueno, l'ocasió ho mereix i avui dedicarem aquesta estona, en concret amb el tema d'història, a parlar de les colònies, però concretament del que hi feien, de l'activitat infermera en aquestes colònies, i concretament parlarem de la colònia de Borgonyà. Per fer-ho, tinc al meu costat la Consol Bou, que és infermera, en aquests moments està jubilada, però ja veieu que continua estant super, super activa. Llavors, ella explicarà una mica quina ha estat la seva trajectòria com a infermera, però el que és cert és que va néixer i va treballar durant bastants anys a la colònia de Borgonyà. Per tant, és una informant un informant de primera mà, vull dir que va viure l'experiència de viure i de treballar a la colònia tèxtil de Borgonyà. M'he descuidat, d'entrada us dic, m'he descuidat de portar-vos el que havíeu de fer per aquesta xerrada, que volia que ho deixeu allà sobre abans de marxar, o que m'ho dongueu, és igual, que el que m'agradaria que us poguéssiu quedar d'aquesta conferència és quines són les característiques, així a grans trets, quines són les característiques que defineixen les colònies, qualsevol tipus de colònia, quines són les característiques principals, i quines activitats feien les infermeres a les colònies a partir de l'experiència de la Consol. Aquestes serien les dues grans preguntes. Característiques d'una colònia tèxtil, sigui Borgonyà, sigui Els Peluts, sigui, és igual, o una colònia industrial com la Farga de Bavier, és igual. I què feien, quines activitats concretament feia la infermera, en aquest cas sí, a la colònia de Borgonyà, que té unes característiques també que ella ens comentarà que eren singulars. Per tant, comencem. En aquesta conferència jo havia de fer de presentadora i em sap greu perquè havia de venir en Pere Casas, que és tècnic del Museu del Ter i a més és historiador. Però el canvi de dia no ha fet possible això. Llavors, la introducció de les colònies, molt breument, perquè jo no en soc experta ni soc historiadora, la faria, en aquest cas, per introduir la Consol, la faré jo. Sí que és veritat que he d'agrair l'assessorament tant de la Consol i el seu marit com d'en Pere Casas, que ens hem anat posant en contacte. Per tant, comencem i torno a dir, el tema són les colònies tèxtils a Catalunya. La Consol parlarà de la colònia de Borgonyà i de les infermeres i de la tasca infermera en aquesta colònia. Què és una colònia? Bé, una colònia seria un conjunt d'instal·lacions que estan lligades a una fàbrica. I a més, aquestes instal·lacions sempre estan separades d'un nucli de població. És a dir, actualment vosaltres podríeu anar a visitar la colònia de Borgonyà. I la colònia de Borgonyà pertany al municipi de Sant Vicenç de Torelló. Però en tot cas, si anéssiu a Sant Vicenç, us hauríeu de desplaçar una distància, no sé quants quilòmetres hi ha, uns 2,5 quilòmetres del nucli de Sant Vicenç per trobar la colònia de Borgonyà. Per tant, són diferents instal·lacions, veurem quines, que estan al costat d'una fàbrica, però aquestes instal·lacions estan fora d'un nucli de població. Quina és la ubicació d'aquestes colònies tèxtils? Aquí a Catalunya i jo diria que arreu del lloc on hi ha hagut colònies. Les colònies tèxtils sempre s'han situat al costat d'un riu. En el nostre cas, aquí a Catalunya, és el riu Ter i el riu Llobregat. Vull dir que si sou de la zona de Llobregat o el recorregut de les comarques que passen pel Ter, és molt possible que hagueu sentit a parlar o inclús hagueu visitat alguna colònia. Quines característiques, o sigui, què buscaven les persones, en aquest cas els empresaris, que volien establir una fàbrica i moltes vegades una colònia? Doncs en primer lloc, que fos, torno a dir, al costat del riu per poder aprofitar l'aigua,
Un segon element important és que hi haguessin comunicacions a la vora. En el cas de Borgunyà hi havia el tren, hi havia la carretera que passava molt a la vora. Hi havia un altre element important que condicionava el fet que es creés una colònia, que era el disposar de mà d'obra. I en aquest cas, la mà d'obra més significativa eren les dones. Per què? Perquè era una mà d'obra barata, més barata que la dels homes, i perquè, a més, era una mà d'obra que generalment no generava cap tipus de conflicte. Vale? Aquesta és la importància de la ubicació. He dit que la colònia era una fàbrica que disposava d'altres instal·lacions. Quines eren aquestes instal·lacions que formen part de la colònia? O sigui, a part de la fàbrica, doncs, hi havia serveis com cases pels treballadors i pels encarregats. Era l'empresa la que cedia aquestes cases i aquesta, pels directors, per als encarregats i pels treballadors. Què més tenia la colònia? Doncs, l'empresa també cedia o creava una església, que veureu que en el cas de Borgunyà la Consola explicarà que no n'hi havia una, sinó que n'hi havien dues. Hi havia, per exemple, escola. En aquest cas, a l'època que parlarem, hi havia escola de nens, escola de nenes, perquè la formació era separada. Hi havia economat, hi podia haver casino, hi podia haver una zona enjardinada on la gent pogués esvergir-se. Per tant, com veieu, la colònia tenia una estructura molt semblant a la d'un petit poble que pivotava a l'entorn de la fàbrica. La titularitat de totes aquestes instal·lacions era de l'empresa. Per tant, era l'empresa, generalment, la que era propietària de les cases. Els treballadors en podien gaudir, però, i els dirigents també, però en tot cas era propietat absolutament tot de l'empresa. En alguns moments sí que és veritat, en algunes colònies sí que és veritat, que hi havia alguns d'aquests serveis que podien ser dels treballadors o d'altres persones, però generalment totes les instal·lacions i tots els serveis eren de la pròpia empresa. Una de les característiques també és que quan una persona anava a viure, una persona i una família anava a viure en una colònia, era molt habitual que aquestes persones, si l'empresa no tancava, visquessin durant diverses generacions en la colònia. Vale? Vull dir que generalment ja hi havia gent que marxava i se n'anava a viure en altres llocs, però era molt, molt habitual trobar diferents generacions dintre de la colònia. Quina és una de les característiques fonamentals de les colònies industrials? Doncs és el fet de que l'empresa sempre estava present a la vida de la colònia. Què vol dir això? Que hi havia un control molt important de les persones que vivien a la colònia. I com es feia aquest control tan important? Doncs a través d'una sèrie de normes de convivència que es podien realitzar de forma directa a través dels directius, dels encarregats, etc. Per tant, la normativa la feien complir aquestes persones, aquests càrrecs, o bé de forma indirecta a través d'institucions que hi havien a la colònia. Una d'aquestes institucions ja podeu pensar que era l'Església. He posat una foto del llibre que han escrit sobre Borgunyà, i l'Església, a través de, vull dir, els capellans, a través de l'Església, però també les monges i els capellans, a través de l'escola, podien utilitzar o podien obligar al compliment d'aquestes normes. Quines normes hi havia? És a dir, com es feia aquest control? Quines normatives eren fonamentals a la majoria de colònies? Bé, el que pivotava, totes les normes pivotaven sobre una norma fonamental, que era el respecte a l'amo. O sigui, el que era important és que la colònia, la gent que formava part de la colònia, respectés les jerarquies. Per tant, hi havia algú que manava i algú que era manat. Bé, dic algú generalitzant, vull dir que podien ser els amos, podien ser els directors, podien ser els encarregats, però en tot cas hi havia algú que era el que s'havia de respectar. Com es veu concretat això? Doncs en el fet de que els habitants de la colònia ocupaven una posició determinada dintre de la colònia i això s'havia de respectar. Per exemple, com es veia
aquesta jerarquia dintre de la colònia. Una de les maneres de veure-ho, passo aquesta diapositiva, és, ja ho explicarà la Consol, és en les característiques de les cases. Hi havia unes cases que eren per als treballadors, que són aquestes que hi ha aquí alineades, i veieu que hi ha una casa al fons que està més amunt i que és més gran, doncs era la casa, en aquest cas, de l'administrador. Vale? Per tant, les cases ja marcaven la jerarquia. I si un era un treballador, evidentment no podia anar-se'n a viure a la casa de l'administrador. Un altre element que marcava la posició que ocupaven les persones dintre de la colònia podia ser que les persones que ocupaven càrrecs també eren les persones que eren directius dintre de les organitzacions que hi havia, a les institucions que hi havia a la colònia. Per exemple, els que ocupaven un càrrec directiu dintre de la fàbrica també dirigien, doncs, per exemple, la cooperativa, o també podien dirigir el club de futbol, o també podien dirigir, per exemple, el casino. I un altre element important és que si, per exemple, la colònia disposava d'un local on hi havia cinema, teatre, etc., hi havia unes places que estaven reservades als directius. Per tant, jo no arribava i m'assentava, sinó que hi havia algunes places que ja estaven reservades. Per tant, això marcava aquesta posició dintre de la colònia. Una altra norma que regia moltes colònies era que els diferents nivells entre els treballadors també s'observava en les activitats de lleure. Per exemple, hi podia haver la gent que treballava, les persones que treballaven al despatx, que eren els que organitzaven, doncs, el grup excursionista. O, per exemple, una altra de les coses que podia ser és hi podien haver clubs, jo què sé, de caça o clubs esportius. Doncs això també es veia amb les persones que formaven part, que participaven, que formaven part d'aquest grup en el lleure. Un altre element que marcava aquesta normativa era el fet de que la colònia considerava que els membres de la colònia en realitat havien de ser apolítics, és a dir, no podien tenir idees polítiques. El que passa que, clar, això com en realitat es manifestava d'alguna manera, que era que la colònia, i per tant en aquest cas les persones responsables de la colònia i qui governava la colònia, doncs estava d'acord amb el règim del moment. Com es veu això? En el cas de la Guerra Civil, a la colònia de Borgonyà, per exemple, onejaven tres banderes. La republicana, era el govern que hi havia, la catalana i l'escocesa, perquè la colònia de Borgonyà era, els propietaris eren escocesos. Vale? Aquí diu anglesa, però era l'escocesa. Però, per exemple, quan la república va perdre la guerra i, per tant, va començar la dictadura d'en Franco, concretament l'any 39, un dels responsables, està documentat que un dels gerents, dels gestors de l'empresa, que era en Romà Fabra, va encapçalar una professor. Per tant, podien passar de ser republicans a encapçalar una presó perquè això podia facilitar tots els elements econòmics per al desenvolupament, la continuació de l'empresa. I un altre element important és que s'havia de mantenir la convivència dintre la colònia i es defensava la moral. Llavors hi havia, indirectament, hi havia una organització que era molt potent dins la colònia, que era l'Església. En aquest cas, el capellà era una figura cabdal juntament amb les monges. Passem directament a introduir el que ens explicarà la Consol, què era la companyia anònima de Hilatures Fabra i Coats, que és la colònia de Borgonyà. El nom que tenia era això, companyia anònima de Hilatures Fabra i Coats. Bé, els Coats eren uns empresaris escocesos que abans de la creació de la colònia de Borgonyà ja tenien tractes amb Catalunya, concretament se sap que el 1876 aquests empresaris ja venien fils a Catalunya, per tant tenien en contacte, coneixien Catalunya. El 1895 aquests empresaris van inaugurar una fàbrica de cotó a Borgonyà.
Però com es va materialitzar la colònia? Doncs en el fet de que l'any 1903 aquests empresaris, juntament amb altres, però encapçalats per aquests empresaris, aquests COAT, es van unir a un grup català, també industrial, tèxtil, els successors de Fabra i Portabella, i van crear aquesta companyia anònima de Hilatures Fabra i Cots, d'aquí el nom, per tant, eren la unió d'empresaris catalans amb empresaris escocesos. Vaig intentar buscar fotografies per posar cara en aquests empresaris. A internet només me'n va sortir un, que concretament és en Ferran Fabra i Puig. Juntament amb el seu germà Romà, era el que formava part de l'empresa catalana, i hi havia dos empresaris més, en Peter i l'Ernest, Coats, que eren els empresaris de Coats per la part escocesa. Hi ha una cosa important de... Hi ha una cosa important de la colònia de Borgonyà, a diferència d'altres colònies, que és que a vegades primer es creava la fàbrica i llavors a l'entorn de la fàbrica es creava la colònia, és a dir, totes aquestes instal·lacions. En el cas de la colònia de Borgonyà, aquests empresaris escocesos tenien clar que el que venien era a construir una colònia. Per tant, la fàbrica anava unida a un conjunt d'instal·lacions perquè les persones que hi anessin a viure poguessin viure amb dignitat. Per tant, això sí que ho van tenir clar d'entrada. Vull dir que no era només fer la fàbrica i llavors la necessitat va crear la colònia, sinó que ells tenien molt clar que volien construir la colònia. I aquí ens hem situat a la colònia de Borgonyà. I ara passem a... la Consol us passarà a parlar concretament de Borgonyà i de què feien en aquest cas el metge i l'infermera, és a dir, quin sistema sanitari hi havia a Borgonyà. Bé, bon dia a tothom. Primer em presentaré una miqueta, ja us ha dit que em dic Consol Bou. Aviat faré 70 anys, vol dir que ja fa 6 anys que estic jubilada, però encara em considero infermera en actiu. Vaig néixer tercera generació nascuda aquí a la colònia de Borgonyà. Vull dir que, esclar, us en puc parlar amb els dos sentits, perquè llavors, quan vaig acabar la carrera l'any 71, ja fa uns quants anys, vaig estar infermera de l'empresa de Borgonyà durant 15 anys, fins que llavors els serveis mèdics, això ja us ho explicaré, els van treure. Per això parlaré d'una miqueta també amb el cor, perquè és que jo és tant una cosa, el ser infermera com el ser filla de Borgonyà, és la meva passió. Vull dir, m'estimo molt la colònia, m'estimo moltíssim la meva professió. A veure, us explicaré una miqueta tots els començaments de la colònia. Aquest parell que sou aquí no sóc jo ni el meu marit, vull dir que són la reina Victòria i el príncep Albert. Direu, per què els ha posat aquesta dona aquí? Bé, ara us ho explicaré. Bé, ens hem de situar a finals del segle XIX, que és quan es va fundar la colònia de Borgonyà. El 1895 es va inaugurar, el que vol dir que ja es va començar a gestar, perquè llavors no es feien les obres com ara tan ràpides, vull dir, probablement uns 5 o 6 anys abans ja es va començar a anar programant què es havia de fer allà. Us he posat aquesta fotografia perquè era una època, l'època de la industrialització al Regne Unit, que, van dir que el Regne Unit, perquè és que tant Anglaterra com Escòcia com Gales, llavors hi havia un barbull d'indústries que anaven creixent, però en aquella època estava regnant a Anglaterra la reina Victòria, inclús una mica abans, i el seu marit li va fer veure, era alemà el seu marit, i li va fer veure que podien anar creant empreses, podien anar fent coses, però si no es cuidaven bé els treballadors, els que havien de realment ser la mà d'obra d'aquestes empreses, doncs que la cosa no funcionaria. Era un home que a Anglaterra, al Regne Unit, li deu moltíssim, perquè, a veure, ell va veure que si no les aigües residuals que anaven pels carrers de Londres i de les ciutats més importants d'Anglaterra no s'arreglava tot aquest problema, doncs les epidèmies eren el pa de cada dia. Llavors, aquest bon senyor, que era enginyer,
i a més amb un grup d'enginyers d'Anglaterra, doncs van fer els clavegrams. Jo tenia un amic metge que sempre deia han salvat més vides enginyers que no pas metges, perquè realment en aquesta època era nefasta en el sentit aquest de les malalties infeccioses, i o sigui, va fer veure tota la gent de l'època, i per això em refereixo que els coats venien d'aquell moviment, diríem, que havia creat aquest senyor, de dir, bueno, si no cuidem bé el poble, doncs ja podem anar fent que, si no, això malament. En aquella època també va viure... a veure, em sembla que és el següent, el Florent. Sí. No sé si n'heu sentit parlar, perquè és clar, diu que feu primer, nosaltres, la Florence Nightingale era com si fos de casa. Sí, no sé si vosaltres l'heu sentit parlar. A veure, també era una infermera que també era contemporània dels coats i del príncep Albert, i també era una infermera que se'n va donar compte que realment, vull dir, primer es havia de treballar totes les cures d'infermeria d'una manera científica, o sigui, no fer les coses perquè sí, sinó saber el per què es feien les coses. I després, bueno, també doncs, deia que el malalt no era només la persona, sinó tot el seu entorn. I això doncs, era una de les coses que els anglesos tenien molt ficat al cap. Bé, anglès, clar, em costa una mica d'anar dient, és que avergonyat, tot i que era escocès, tota la vida hem sigut els anglesos. No sé el per què, vull dir, que no es barallin els d'allà, però vull dir, ens deien els anglesos. No? Doncs els anglesos ho tenien molt clar, això, doncs, de que es havia de cuidar molt l'entorn. I llavors així ja ens n'anem a com varen programar la fundació de el d'allò de la colònia. Aquesta fotografia és molt antiga, perquè és ben bé dels principis de la colònia, inclús llavors us ensenyaré una altra, que la fàbrica aquí té la teulada ben plana, i llavors doncs, ara no és plana, van fer una teulada allà, vull dir que aquesta és ben bé dels principis de que es va fundar la colònia. Què van pensar els coats? Van dir, veure, si nosaltres volem, esclar, hem d'entendre que si a Anglaterra anaven enrere, aquí anàvem bastants més passos enrere que Anglaterra, no? Vull dir, aquí ni aigua corrent, ni clavegueram, ni res. Em refereixo aquí a la ciutat de Barcelona, per exemple, ja era, estava molt més avançada, però vull dir, estem parlant d'una zona totalment rural d'aquí a Catalunya. Bueno, doncs varen dir, hem de cobrir unes necessitats d'aquestes persones, tinguent, jo, esclar, ho he lligat una mica amb la Florence, que va dir, bueno, tu, si no cobrim les necessitats de la gent... com els curarem, no? Doncs exactament igual. Quines necessitats van veure que hi havia perquè poguessin estar ben cuidats els treballadors d'aquesta empresa? Bé, la vivenda, ja us ho ha parlat una mica la Cinta. Les vivendes doncs, van crear unes vivendes que fossin molt clares, o sigui, les finestres molt grans, perquè es poguessin airejar bé. Hi havia electricitat, cosa que era... Bueno, al final del segle XIX aquí era una cosa extraordinària, perquè la majoria de pobles no tenien, d'electricitat. Tenien aigua corrent, importantíssim. Jo, per exemple, recordo que als anys 50 i pico, pobles d'aquí a la comarca encara no tenien aigua corrent. Només ho tenien les cases dels senyors, diríem, no? Però la gent havien d'anar a buscar l'aigua a la font. Doncs a Borgonyà, l'any 1895, la gent ja obrien l'aixeta. I això ens sembla com és una mica real. Obrien l'aixeta i els hi sortia aigua, que això era fantàstic. Tenien vàter, cosa que en aquella època tothom tenia comunes, sabeu què són les comunes, no? Els forats aquells que anaven de dret al femer, doncs no, allà com que ja hi havia el clavegram fet, doncs ja van poder fer vàters a cada casa. El que no tenien era el xalet, sí que tenien quarto de bany, però les cases dels treballadors doncs no tenien quarto de bany, però bueno, el tenia aigua corrent, doncs amb un cubell o el que fos, doncs allà la gent es podien rentar, Hi havia uns jardins preciosos perquè ells creien que la gent doncs, també, al sortir de la fàbrica, doncs, si veien la bellesa de la natura, doncs, també els podria ajudar a ser més feliços i a rendir més. No? Llavors tenien molt en compte el nombre de persones que havien de viure a cada casa, perquè era una època que, com en diu en català, l'hacinamiento, l'amuntegament, a moltes cases hi vivia, com que tenien molts fills les famílies, doncs a vegades doncs, en una habitació doncs, hi dormien 6 o 7 persones, 6 o 7 fills allà tots. Doncs això és una de les coses que van tenir molt en compte. Quan arribava una família a viure allà, quantes persones sou? Doncs hi havia cases de 4 habitacions, de 3 habitacions, de 2 habitacions... Bueno, o sigui, això, ells creien doncs, que clar, la gent havien de reposar per poder rendir llavors bé per la feina, no? Després, a veure, penseu una cosa, O sigui, això,
era un benefici pel treballador, però també era un benefici per ells, perquè ells no ho feien perquè sí, això. Ells ho feien perquè veien doncs, que, esclar, si el treballador estava ben tractat, doncs també rendiria molt més, no es posaria tan malalt, però bueno, agafem-ne la part bona. Jo, com a nascuda allà, sempre n'he agafat la part bona del que ens van donar aquesta gent. No? Llavors, les creences religioses. Bé, veien que aquesta gent era una època també molt, molt religiosa, a més molt, molt tancat, molt de, que si no se'ls hi cobrien aquestes necessitats, doncs a veure, la gent tampoc no serien feliços, si no podien anar a missa cada X temps, això, que a veure, durant aquest temps va haver-hi repúbliques i va haver-hi de tot, hi havia temps que no anaven a missa, altres que hi anaven, vull dir, un temps molt convuls. Però bé, en aquella època, doncs, van creure que era necessària una església, però clar, què passava? Com que també van venir molts anglesos, molts escocesos, perdó, a ensenyar-los a treballar, doncs clar, ells eren protestants. Doncs es va fer l'Església Catòlica, que realment era la més gran, la que es veu enfilada allà a la muntanya, que va venir el bisbe Morgades a inaugurar-la i tot, i l'Església Protestant, que estava, primer la van posar en un pis de treballadors, com que eren molt poquets, i després la van fer dintre de la fàbrica. Llavors, teníem també el cementiri, també és clar, es moria gent d'allà, perquè en aquella època la gent es moria molt jove. Doncs encara ara tenim un cementiri que és catòlic i l'altre cementiri que és protestant. Que és evident que fa molts anys que el cementiri protestant no s'hi enterra ningú, però encara hi ha tombes amb el nom de les persones que van morir allà. I joves, realment eren persones joves. Després, el capellà, també vull dir, l'empresa va fer un acord amb el bisbat de Vic, que pagava un sou amb un capellà. Aquest capellà, com ha dit la Cinta, també era una persona molt, un pes pesant a dintre de la societat de la colònia molt important. I després, perquè estés bé aquest capellà, evident, li van fer una vivenda molt guapa, realment és una casa molt, molt, molt gran i molt maca, i llavors també els ermitans, perquè és que el capellà no s'ho podia fer sol, hi havia de tenir doncs, els que havien d'anar a tocar les campanes, el que netejava l'església, el que allò que eren els ermitans. Fins fa molt poc encara doncs, hi havia ermitans allà a l'església de Borgonyà. Després, vam pensar amb el menjar dels treballadors. A veure, escolteu, ja sé que vinc a parlar de lo d'infermeria, però penso que és important primer explicar-vos una miqueta tot això per arribar per la salut dels treballadors. El menjar, van pensar, aquesta gent doncs, també és que necessitaran menjar. Cada vivenda tenia un hort assignat. N'hi havia que la tenien dintre de la mateixa vivenda, si tenien hi ha carrers que tenen un pati molt gran, doncs tenien l'hort allà dintre. Però van agafar horts del voltant de la colònia i van assignar a cada... O sigui, cada vivenda tenia un hort assignat perquè ells es poguessin conruar els horts. Tinguem en compte que la majoria de gent venien del món rural i és que també necessitaven tenir un lloc per cultivar la terra, no? Després hi havia l'escorxador, que per què? És que això... Per què no vingués una enfermetat pels animals que mataven i menjaven els treballadors, doncs van crear el seu propi escorxador. Inclús tenien el seu propi ramat. Hi havia un ramat de xais, tenien uns quants porcs, que també els d'allò, i llavors el que eren els animals petits, conills, gallines i això, també tenien, o bé dintre del pati o amb bords de fora, tenien el seu lloc per fer el galliner. I així d'aquesta manera doncs, es anaven abastent ells mateixos de lo que menjaven. No? Llavors hi havia una cooperativa, que amb els anys va esdevenir economat, que la cooperativa doncs, també n'eren socis, la majoria pagant molt poquet, la majoria de treballadors, i allà doncs, bueno, els comestibles, per exemple l'arròs, les coses que ells no podien cultivar, doncs les anaven a comprar allà, a també un preu molt més assequible que no pas si anessin al poble del costat, que era Torelló, que les botigues de Torelló eren més cares que no pas el que podien trobar ells allà. Llavors, a l'escorxador, cada setmana es feia el control sanitari de l'escorxador. O sigui, els sanitaris anaven allà a l'escorxador a mirar, a veure doncs, la neteja, i anava un veterinari també per mirar doncs, els animals com estaven. Llavors hi havia tres cases de pagès que eren les que vestien de llet en els treballadors, els portaven la llet a les cases dels treballadors. Llavors cada setmana es feien control d'aquesta llet també. I l'aigua, que l'aigua Borgonyà ha tingut tota la vida un pou que no ha parat de donar, que és al costat, molt a prop del riu, dintre de la fàbrica hi ha un pou, i llavors puja l'aigua cap a dalt un dipòsit i llavors va cap a les cases, això van muntar-ho així, no? I doncs també cada setmana es fa, ara no ho sé perquè és clar, ja no és colònia, però es feia el control de l'aigua que no portés doncs, cap bactèria ni res.
Bueno, aquí veieu que la fàbrica... Us fixeu que aquí la teulada ja és diferent d'allà. Per què va passar això? Resulta que aquesta gent, els escocesos, el que no coneixien gaire era el clima d'aquí. I es pensaven que a Espanya no llovia nunca, no? I que aquí només sol i sol. No, i es van trobar doncs, que els primers anys era el ser ben pla, alt d'allò, doncs tenien molts degoters, molt de... llavors ja van... La xumineia de la fàbrica, si us fixeu aquí al mig, té un afegit. I aquest afegit doncs, era on arribava la xumineia quan van fer la colònia. Però llavors, a l'aixecar la fàbrica, llavors resulta que el fum els hi tornava... I llavors van haver de fer aquest... I per això ara està considerada, és la xemeneia més alta de Catalunya. Ja està poder d'Espanya, perquè és molt alta. Aquesta. No us ho sé dir els metres, però és molt alta i preciosa. Ara aquí està una mica bruta, però quan la netegen queda molt maca. La veritat és que és molt bonica. A veure, això que us he explicat, l'alimentació, els sistemes d'allò... Aquí, altra vegada, és un carrer dels de Borgunyà, que concretament és el carrer Escòcia, van posar els noms Escòcia, Paisley, Coats, bueno, tenim uns noms una miqueta estranys. Eh? El meu marit, per exemple, vivia al carrer Paisley i quan ell havia de dir el carrer que vivia, deia, on vius? Carrer Paisley, esclar, no era gaire corrent aquí a Catalunya, un carrer que es digués Paisley, però bueno, tenim noms així, allà a Borgunyà. Llavors ja van posar un que es diu Catalunya, un altre que es diu Girona, Fabra, Barcelona, bueno, en fi. Aquest és el mateix carrer. Que l'altre, si us fixeu, no hi havia el casino, que ara ja us l'explicaré, el casino, i en canvi aquí ja hi és, aquí hi ha el casino aquí al fons. Això també us he explicat. Educació. També van tenir molt clar que el que havien de fer era educar els fills dels treballadors, perquè acabarien sent treballadors d'ells, no? Des de finals del segle XIX ja van fer un acord amb les religioses dominiques de l'Anunciata, que són les que porten el pare Coll d'aquí a Vic, ara ja no sé si en queden gaires, però bueno, portaven el pare Coll, doncs que era la que portaven l'escola de nenes. Sabeu que fins, jo per exemple, encara vaig anar a escola de nenes, no podíem anar junts, nens i nenes, a l'escola, perquè esclar, ja era un pecat. En fi, i doncs portaven les monges. I els nens, al principi de segle i al principi de la colònia, o el capellà era el mestre, però llavors ja, al anar creixent el nombre d'habitants de la colònia, ja varen llogar mestres de professió. Això és l'escola de les monges, que fixeu-vos bé, perquè llavors us explicaré també per què la van fer d'aquesta manera. Això és un grup de nenes de les monges, entre elles hi ha la meva mare, vull dir fa uns quants anys de tot això, aquí hi ha el meu pare i aquí hi ha el meu marit, vol dir que imagineu-vos. Tot això són records de l'escola. Bé, el casino. Clar, vàrem veure, bueno, aquesta gent, molt bé, treballaran, però també s'han de distreure. Què hem de fer? Bueno, varen crear el casino que és una estructura, no sé si llavors ens surt, aquí, veritat, aquest és el casino de Borgunyà, que potser alguns ho coneixeu pel restaurant del casino, vull dir, hi ha gent que segurament hi ha anat, ara és que ja no és. Doncs hi havia cinema, s'hi feia teatre, bueno, totes les activitats es feien aquí en aquest local, que és un local molt bonic, realment, es va cremar l'any 94, però llavors el varen tornar a refer exactament igual que tal com era abans. Llavors també doncs, volien, aquí no hi havia cultura d'esport, esclar, la gent què? Anaven al camp i poca cosa, tampoc hi havia, el futbol encara no existia, doncs, llavors van crear un camp de futbol, que no sé si vosaltres coneixeu el camp de futbol del Borgunyà, que l'any passat se'ns va ben negar però ara el tornem a tenir molt maco, i doncs van crear una zona esportiva, que no n'hi havia aquí a la comarca, pràcticament no hi havia cap zona esportiva, allà s'hi jugava a futbol, hi havia una bolera, hi havia un camp de tennis, bueno, realment, veieu, aquests són coetanis, són de la meva època, aquests futbolistes, i aquests altres no, aquests han de ser, jo he calculat, que ha de ser finals dels anys 20, que jugaven a tennis. Vull dir, els anglesos van aportar doncs, totes aquests d'allò. Realment, una curiositat del futbol és que va ser el primer equip juntament amb el Huelva, perquè al Huelva hi havia els de Rio Tinto, que també eren anglesos, que van crear el futbol club de Huelva, el Borgunyà va ser el primer equip que hi va haver-hi aquí a Catalunya, i el segon d'Espanya, perquè el Huelva el va passar davant, però bueno, és un equip molt... I va amb la samarreta blanca i negra com van els escocesos. O sigui, el lleure també el treballaven molt. Inclús l'empresa, doncs, bueno...
les pel·lícules es veien molt més abans pràcticament que aquí a Vic, les pel·lícules quan s'estrenaven a Barcelona aviat ja venien a Borgonyà, perquè l'empresa hi posava diners perquè bueno, la gent doncs, pogués tenir un bon lleure. No? Després, la mobilitat. Mobilitat, també la Cinta us ho ha explicat, clar, podien fer tot això, però si no tenien la manera de portar el cotó i d'emportar-se'n el fil, perquè bueno, no sé si us heu d'acord que era una fàbrica de fer fils de cosir i de brodar. Doncs, esclar, varen dir, hem de buscar un lloc que hi hagi... Aquest trenc el havien fet a finals també del segle XIX per portar tots els minerals de les mines d'Ogassa, que venia de Sant Joan de les Abadeses i anava cap a Barcelona, cap al port de Barcelona. Llavors, aquí a Borgonyà no hi havia ni apeadero, no hi havia res. Llavors, doncs, quan es va crear l'empresa, doncs es va fer com una via morta, que allà era allà, aquí a la banda esquerra, hi ha una via morta, sabeu que és una via morta, una via que s'acaba, que no va enlloc. No? Allà hi posaven els vagons dels trencs de càrrega i allà hi carregaven, o sigui, descarregaven el cotó que portaven del moll, del port de Barcelona, i carregaven el fil ja fet, diríem, no? Sense tenyir, perquè els tins sempre han set a Sant Martí de Barcelona. O sigui, la mobilitat és una cosa que també des del primer moment van tenir molt... I a més per la gent, pels treballadors. Era una altra cosa que podien oferir a la gent. Vull dir, si veniu a treballar allà, doncs a més tindreu un tren que us portarà fins a Barcelona. Bueno, abans no s'hi anava gaire a Barcelona, vull dir, era una cosa molt extraordinària, però... Bueno. I llavors, doncs, també, una altra de les coses que van mirar és que la gent que realment... Clar, la fàbrica de Borgonyà va arribar a tenir 1.100 treballadors, que és una empresa molt important, això. Clar, no tots vivien a la colònia, doncs llavors hi havia busos que portaven... Primer hi havia carros, però llavors ja van posar busos, quan van començar els anys 20 i així, ja haver-hi autobusos, que portaven a la gent a Torelló, Sant Pere de Torelló, Sant Hipòlit, vull dir, els traslladaven en aquests llocs, no? O sigui, la mobilitat també hem de tenir en compte que la tenien molt, molt treballada. A veure, conciliació familiar. Ara estem parlant molt de la conciliació familiar. Ara no n'hi ha de conciliació familiar, la veritat. Vull dir que, esclar, quantes dones hi ha? Doncs que, bueno, sort dels avis, els avis jubilats que ens cuidem de la canalla i una cosa o l'altra, perquè, a veure, les guarderies actualment són molt bones però són molt cares i, bueno, què us he d'explicar jo, això de la conciliació familiar? No? Però en aquella època ells ja ho varen dir, a veure... Necessitem moltes dones, a part del que ha dit la Cinta, perquè eren persones de què tampoc no portaven molts problemes, la filatura necessitaven mans petites. Mans petites perquè, a veure, els fils s'ajunten amb uns nusos molt, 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 molt petits. Clar, un home era molt difícil que fes un nus d'aquests, no perquè, no, sinó perquè la seva estructura de les mans no li anava bé de fer aquests nusos. Doncs que necessitaven moltíssima mà d'obra femenina. Inclús a totes les famílies que venien a viure a la colònia sempre tenien prioritat les que tenien molts fills dones, per aquest sentit, perquè la filatura, no només la de Borgonyà, sinó la de tot Catalunya, doncs això, necessitava molt la mà d'obra femenina. Què passava? La mà d'obra femenina, que normalment era una edat fèrtil, les dones que treballaven a la fàbrica. Però és que normalment les iaies també hi treballaven a la fàbrica. O sigui que no era com ara, molt, doncs, com que ja es tenen fills més grans, els avis ja estem jubilats i llavors doncs no es podien refiar dels avis. Llavors l'empresa va dir, bueno, aquí hem de posar una solució, perquè si no ens plegaran moltes dones i no pot ser. I llavors es va crear una casa cuna. Realment es va crear l'any 28, 1928. Una casa cuna és una guarderia, Realment es va crear amb un pis de la colònia, primer, perquè primer eren poquets els nens que d'allò, però llavors va anar creixent de tal manera que van fer una casa cuna realment espectacular, en tots els sentits, vull dir, tenia tot el més modern que llavors aquella època podia ser. Es va inaugurar l'any 1952, que aquesta fotografia és d'aquest dia, del dia que van inaugurar la casa cuna. Jo també sóc per aquí ficada, perquè jo tenia dos anyets i surto en aquesta foto, la meva àvia, una meva tieta, bueno, en fi, tots. Era una casa cuna que penseu que, bueno, sanitàriament estava controlada pràcticament diàriament, vull dir que vigilar que tot estés molt net, totes les cantoneres de les habitacions eren fetes amb rodó, cosa que no era gaire normal, perquè es pogués netejar ben bé tot
amb rajola de València de dalt a baix perquè fos fàcil de netejar. Els nens, aquella època no hi havia bolquers, doncs penseu que hi havia dies que els havien de canviar, perquè esclar, la caca, tot i que hi havia unes, deien bassetes, hi havia un urinalet amb una cadira i els assentaven allà. I a més, vull dir, era molt bo perquè inclús els ensenyaven a anar de ventre i a fer pipí a hores, perquè aquells nens ja sabien que aquella hora, bueno, sabien el seu cos, sabien que, que els assentarien aquella hora allà, era l'hora de fer caca, era l'hora, però esclar, a vegades també s'ho feien de sobre, evident, no? Doncs, bueno, la neteja d'allà era impecable. I és clar, i aquí va estar oberta, jo tinc la filla petita que és nascuda l'any 76 i encara va anar-hi, aquí a la guarderia, vull dir que va estar oberta molts anys. Les senyores que portaven la guarderia no tenien cap titulació, voluntat moltíssima, però hi havia una pericultora a Sant Andreu, perquè també teníem fàbrica a Sant Andreu, que les ensenyava, no? I realment eren unes dones que els cuidaven molt bé, a la canalla, no? Llavors, a veure, segurament que ara la dieta que se'ls donaven a aquests nens, diríem, mare de Déu del Carme, perquè cada dia se'ls donava arròs bullit, se'ls donava molts sucs de taronja, molt, bueno, en fi, però tot era natural, saps? Vull dir, segurament que menjaven més bé molts aquí que no pas a casa seva, vull dir que, evident, una bona cosa a la Casa Cuna, vull dir que en tenim tots molt bons records, els que hi vàrem anar-hi i els que hi vàrem portar els fills encara més. Veieu, això era la primera Casa Cuna que van fer en un pis de Borgonyà, que la portava la meva besàvia, justament. Ah. Llavors, bé, aquí ja ens n'anem a la sanitat que és el que realment conec i us vull explicar. L'empresa, des de molts anys de principis del segle XX, ja va fer un acord amb la Quinta de Salut, l'Aliança, que aquí a Vic hi havia, perquè és clar, aquí a Vic, l'hospital era, bueno, primera que, no vull parlar-ne malament ni molt menys, però a veure, aquí la gent de Vic hem de donar moltes gràcies a lo que era l'Aliança, perquè allà, doncs, si s'havia de fer una operació una miqueta sèria, tot això, doncs la gent doncs, anava allà a l'Aliança. Doncs es va fer un acord i tota la gent de l'empresa, treballadors i familiars, ens feien, o sigui, érem socis de l'Aliança sense pagar nosaltres, ho pagava l'empresa. Dius que això era, imagineu-vos que ara doncs, la vostra empresa us pagués ser d'una mútua, que val 100 i escaig d'euros cada mes. Doncs esclar, això era un què molt important, no? Llavors, hi havia assistència sanitària gratuïta per a tots els treballadors i els seus familiars, llavors ja us explicaré tot l'equip mèdic i tot, i els medicaments també eren gratuïts fins a l'inici de l'època de la Seguretat Social. No sé si sabeu que la Seguretat Social no ha estat una cosa tota la vida, sinó que es va crear als anys 40. Penso, i això s'ha de reconèixer, que és l'únic bo que ens van deixar de la dictadura, la Seguretat Social i la jubilació. L'altre, no sé si hi ha alguna cosa, jo no n'hi veig cap, però això sí. Es va crear als anys 40 i llavors doncs, la gent ja va poder començar a anar amb el metge a la Seguretat Social. Doncs, però esclar, fins a arribar aquí, doncs, la gent de Borgonyà gaudien d'aquesta gratuïtat de metge i de medicaments. Infermera no, perquè encara no hi era. Bé, com es va crear els serveis mèdics de Fabri Quats? L'any 1913 van llogar un metge i a aquest metge se li va fer una vivenda ben bé al costat de la fàbrica perquè estava de guàrdia les 24 hores, o sigui, aquest metge era dedicació completa. No sé si veieu el que cobrava aquest bon senyor a l'any, el que ara és equivalent a 3 euros. Això també ho he posat perquè veiem els grans canvis que hi ha hagut en tots aquests anys. És que imagineu-vos a 3 euros un any el que devien valguer les coses, perquè aquest senyor era considerat un bon sou. 500 pessetes era un sou molt bo per aquella època. Al cap de poc d'haver-hi aquest metge, l'any 1914, bé, hi ha una gran epidèmia de febre tifoidea a tota la comarca de Vic. A Borgonyà hi va haver algun cas, però no hi va haver cap de funció. En canvi, a les colònies del costat, hi ha Torelló, Manlleu, Quibic, hi van haver-hi moltes defuncions per aquesta febre tifoidea. Què va passar? Què varen fer a Borgonyà perquè ajudessin? Això ja comencem a veure la prevenció. Prevenció que era una paraula que ni es coneixia pràcticament i el resta de la comarca poca cosa es feia per prevenció. Ells van veure que si no aïllaven la gent d'allà a Borgonyà, que continuessin tenint relació amb les colònies del costat o del poble del costat, que hi anaven molt, el dia de mercat o el que fos, doncs allò seria una contaminació terrible. No? Doncs van dir a la gent que no es mogués de dintre la colònia, van tancar la fàbrica uns dies, perquè com que venia gent d'aquests altres llocs,
que no portessin també l'enfermedat, no sabien com es transmitia realment amb l'aigua, no? el tifus. Llavors, doncs, però van ser xerits perquè van a dir ningú vagi a rentar la roba als safrejos que hi havia a la colònia del costat. Sobretot, tot es faci dintre de la colònia de Borgunyà. Tenien preparats dos edificis, que un era el col·legi de les monges, perquè queda a les afores del poble, i la rectoria, que també quedava llavors a les afores del poble, per si aquesta epidèmia anava més, aïllaven bé els malalts d'aquesta epidèmia. Les persones que tenien, que ja en aquell moment havien agafat el tifus, doncs els deixaven cuidar per un familiar, però que no sortís de casa ni el familiar. O sigui, van fer unes mesures que en aquella època eren impensables. Aquí no es coneixien les mesures aquestes. I doncs, bueno, d'aquesta manera van arribar a frenar aquesta epidèmia de febre tifoidea, que va ser molt important. Però bé, el tifus el van d'allò, però l'any 18 hi va haver una epidèmia de grip molt gran. Imagineu-vos que de 340 habitants que hi havia a la colònia, en van morir 212. És a dir, que el grip, tot i fent mesures d'aïllament, no el van poder aïllar. Hi ha un estudi, que amb la Cinta ja n'hem parlat, hi ha un estudi que va fer un metge al cap de poc temps de passar aquesta epidèmia, que l'hem de buscar, perquè ens sembla que ha de ser molt interessant l'estudi aquest d'aquesta epidèmia de grip, perquè bueno, va fer una mortalitat terrible, van haver de tornar doncs, a buscar gent que vingués a treballar allà a la colònia, perquè o sigui, va ser poder l'episodi més negre que hi va haver-hi allà a Borgunyà amb tota l'època de la colònia. Llavors, l'any 1920, van muntar una farmàcia. Una farmàcia que era la que donava els medicaments que us he comentat gratis a la gent, que llavors el farmacèutic havia, no els pagava ell, el pagava l'empresa. L'empresa, ell tenia un sou i a més li passava la factura dels medicaments a l'empresa. Això, és clar, hem de pensar que això era per la salut d'aquella època impensable en altres llocs. L'any 1951, o sigui, tot això fins a l'any 50 o així, es va anar fent una miqueta com es podia, no? Però l'any 51 van dir, bueno, a veure, ja tenim un nombre molt important de treballadors, la colònia tenia més de 800 habitants ja fixes, hem de crear un consultori mèdic amb cara i ulls. I l'any 1951 doncs van fer el consultori mèdic que actualment ara l'estan arreglant com a centre d'informació quan es va visitar la colònia. Havia de tenir unes característiques molt clares segons els arquitectes que el van crear. Havia de ser molt clar, finestres molt grans, fàcil de netejar, el mateix us dic de les cantoneres així amb rodó i tot estava, com es diu això, amb la rajola. Tenia dues entrades perquè aquest consultori tant el havien de fer servir la gent que vivien a la colònia com els que treballaven a dintre de la fàbrica. I llavors es feia canvi de roba diari, que clar, abans ni màquines de rentar ni tot això es feia tot a maneta, hi havia dues dones que amb uns safrejos doncs, rentaven contínuament la roba de la casa cuna i la roba del consultori mèdic, però cada vegada que venia un pacient es canviava la talla, es canviava, res de paper, esclar, el paper nosaltres l'hem vist néixer quasi bé les talles de paper, vull dir que era una cosa que per tenir-ho net costava. I varen posar uns serveis de rais X, també una cosa molt extraordinària, que aquí n'hi havia aquí l'Aliança, però diuen que no eren ni tan bons com aquests que van comprar allà a Borgunyà. Hi havia un petit laboratori, una sala de cures, un petit quiròfan, perquè la cirurgia que ara fem, la petita cirurgia que es fan als CAPs ara, doncs nosaltres la fèiem allà, el petit quiròfan que teníem allà al consultori. Hi havia una sala amb dos llits, perquè és clar, heu d'entendre que moltes vegades la gent hi passaven allà 8 hores, i doncs es podien trobar malament, ens hi vam trobar de tot, perquè també se m'hi va morir gent allà, eh? Hi havia una consulta pel metge, una sala d'espera, un arxiu, importantíssim. Estem parlant d'una època que ningú apuntava res. O sigui, anaves al metge i alguns metges molt avançats tenien un, us en recordeu? Un com es diu? Una fitxa petitona, posaven el nom i podia posar grip, tal, i ni això moltes vegades. Doncs aquí nosaltres teníem un arxiu amb totes les històries clíniques de tots els treballadors i de la gent que vivien a la colònia, però unes històries clíniques molt completes. O sigui que ja estava la persona que venia allà, doncs realment estava ja molt historiada. I això és molt important perquè no, normalment no, ni amb els hospitals. Amb els hospitals la història clínica era el més bàsic que us pugueu imaginar. Vull dir que llavors hi havia un telèfon intern que podíem comunicar-nos amb allò, extern no, perquè estem parlant d'una època que els telèfons també eren una cosa molt només de segons on. Instrumental quirúrgic
i obstètric. També havíem fet parts, a vegades, alguna senyora que estava embarassada se'ns li adelantava el part i el fèiem allà. Autoclau, sabeu què és un autoclau? N'heu sentit a parlar de les autoclaus? Bé, ja en sentireu a parlar perquè... Les autoclaus és un aparell per esterilitzar. Ara, esclar, ara estem acostumats que ens arriba ja pràcticament tot el material, siguin talles, siguin gasses, ens arriba esterilitzat. Però, per exemple, quan aneu als hospitals, ja veureu que hi ha les sales de l'autoclau, són uns aparells que amb vapor esterilitzen. Ara són diferents, A veure, em sembla que tinc aquí... que m'hi vas posar amb algun... Sí, que hi era. A veure, un moment. Aquí. Mira, veieu? No, aquestes monges tampoc no sóc jo, Vull dir, són monges que la Cinta ha trobat amb alguna foto perquè no trobàvem fotografies d'autoclaus. Doncs eren uns aparells que amb unes bombones així grosses de metall, nosaltres hi posàvem les talles, hi posàvem les gasses i ho esterilitzàvem. Cada dia s'havia de fer una esterilitzada perquè, clar, si no, doncs podia haver-hi moltes infeccions. Hi havia l'autoclau, com us he dit, això era el consultori. I oxigen. Teníem oxigen, que també era una cosa que tampoc no és que en tinguéssim per tot arreu, d'oxigen, Vull dir, teníem una bombona d'oxigen perquè alguna vegada ens havíem trobat algú que tenia problemes respiratoris, perquè, esclar, estem parlant d'una fàbrica que, ja us dic, hi treballaven 1000 i escaig de persones, amb pols contínua, amb un soroll impressionant, o sigui, què vol dir? Que tractàvem, o sigui, teníem molts pacients amb problemes respiratoris, molts sords, perquè, esclar, als 14 anys es posaven a treballar o hi havia gent que s'hi havia posat més abans i sempre amb aquell soroll tan fort. Un soroll que, imagineu-se, jo que estava al costat de la fàbrica, només me'n donava compte d'aquell soroll si treien el llum i parava la fàbrica. Llavors jo me'n dava compte, jo i altra gent, que, oi, s'ha parat, però... Com que estaves tan acostumat a sentir aquell tot aquell soroll tan fort, doncs, esclar, produïa molta sordesa. Vull dir que hi havia moltes patologies també d'oïda. Això ja us dic, ho veieu, és el consultori, per diversos cantons. El metge, a més de tenir la consulta al consultori mèdic, també tenia una consulta a la Casa Cuna. Llavors, l'any 1960, varen dir, bueno, aquí hem de... No, perdó. Hi havia el metge que era metge, però l'ajudaven dues senyores amb molt bona voluntat, però no tenien cap estudi ni res d'infermeria. L'any 1960, quan ja les coses anaven modernitzant, i això van dir tu aquí, hem de posar personal d'infermeria, perquè primera que estan més preparats, i després, i també les regulacions de la llei, també els obligaven a tenir personal qualificat. I l'any 1960 van crear el que era el servei mèdic ja fixe, de filatures de fabricats, que el que era un metge, dues infermeres i un practicant. El practicant sempre eren homes. Primera, que quan nosaltres estudiàvem, les dones estudiàvem en unes escoles i els homes al clínic. No sé el per què, però bé, i els homes els deien els practicants. Poques vegades havia sentit infermer. En aquella època la paraula infermer pràcticament no existia, no? I doncs a la nit, com que allà era un lloc una miqueta solitari, això doncs sempre era un home, doncs el practicant de la nit. Bé, què feia el metge? Ara us explicaré una miqueta el metge, llavors ja ens n'anirem a la feina d'infermeria. El metge tenia l'obligació d'estar de guàrdia les 24 hores del dia. És evident que també tenia la seva vida, però havies de... Me'n vaig al cine, me'n vaig allò. Sempre havíem de saber les infermeres on teníem el metge. Penseu que els mòbils, esclar, no existien. O sigui que moltes vegades era prou farragós trobar el metge, però bueno, el senyor havia d'estar localitzable les 24 hores, tot i que a vegades era prou difícil. Què feia aquest metge? Havia de vetllar pels treballadors, les malalties, els accidents, que esclar, d'accidents en una empresa així n'hi havia ni molts, ja us ho explicaré quan parli de la infermeria, i de la salut dels residents de la colònia. Després, feia visita allà a la consulta del metge i feia visites a domicili. Quan no es podia desplaçar un treballador o un familiar d'un treballador, doncs llavors ens avisaven i anava a domicili. Després fèiem revisions anuals als treballadors. Això sí que és prevenció total. Perquè, tot i que a vegades hi havia algun treballador que no els hi obligaven, però realment hi havia molt poca gent que et digués que no. Els hi fèiem una revisió anual que consistia en una analítica bastant completa, es feia una revisió dels pulmons per raigs X, llavors se'ls mesurava la pressió, les constants, que dèiem ara. Després el metge
anava també de visita diària a la Casa Cuna, que arribava allà a la Casa Cuna, doctor, aquest nen avui ara té febre. Llavors a la Casa Cuna hi havia un lloc on aïllaven els nens que tenien febre, per exemple, per esperar que la mare sortís de la fàbrica. Doncs també tenien la seva habitació amb 3 o 4 llitets i allà posaven els nens que estessin, que el metge deia, no, aquest té algun granet, no, no, posem-lo cap allà, perquè poques vegades avisaven a la mare, perquè és clar, era important que treballés, no? Llavors també fèiem la revisió de nens i nenes a les escoles quan poques vegades es feien les escoles aquella època, als anys 60, llavors ja es va començar més endavant a fer-les, i sobretot quan hi van haver les àrees bàsiques, però allà ja des dels anys 50-60 ja es va començar a fer. I després, quan arribava un treballador que allà, no esperaven a final de curs, no. Si tu feies 14 anys avui, l'endemà ja anaves a fer-te la revisió a l'empresa, perquè es posaven a treballar, sobretot les noies, els nois també, però les noies el dia que l'endemà dels 14 anys ja se'ls feia la revisió. Llavors es feia una revisió molt completa, no perquè, o sigui, per exemple, es mirava molt el pes i la talla, no era perquè sí. Per exemple, depèn de la talla que feien i depèn del pes, doncs els posaven en una màquina o una altra. Perquè, clar, hi havia màquines que eren molt altes, havien d'arribar molt amunt, altres avall, vull dir, no hi havia res que es fes perquè sí. Sempre les coses, si les rumiaves, doncs eren fetes per una cosa per una altra. Lo de les mans també es mirava molt, hi havia dones amb mans molt grans, doncs bueno, aquestes dones les posarem allà, no nuaran. Ara aquesta té una maneta petita i molt lleugera, doncs aquesta nuarà. Bueno, això. Llavors, bueno, les infermeres. Les infermeres allà, jo penso que teníem un paper molt important, com sempre tenim, de veritat. Estàvem sempre fixes allà al consultori. Nosaltres, les infermeres, no sortíem del consultori, només sortíem a dintre de la fàbrica si se'ns requeria, que hi havia algun accident, alguna cosa, que... però del recinte de la fàbrica no sortíem mai a les hores de treball, evident, no? Una feia el torn del dematí de les 6 a les 2 i l'altra feia de les 2 a les 10. Perquè no fos tan farragós, una setmana una feia el dematí, l'altra a la tarda i cataclar, giràvem així, no? Bueno, no sé, era així. Què fèiem? Teníem cura i tractàvem els accidentats. Penseu que era un lloc on hi havia molt risc. Les mesures que ara hi ha de la gent portar ulleres, portar taps a les orelles, portar guants, no existien. En aquella època, doncs, no... És clar, hi havia, sobretot de les mans, hi havia moltíssims accidents. Hi havia moltes amputacions de dits, amb noies, per exemple, que se'ls quedava el fil enganxat. Se'ls recomanava, sobretot, que no portessin anells, que moltes en portaven, llavors apa, l'anell enganxat a la màquina i se'ls importava el dit. Això era el pa de cada, no de cada dia, no, evident, però molt. Braços, hi havia hagut amputacions de braços importants o d'alguna cama, que s'havien quedat enganxats a la màquina. Vull dir, a veure, els accidents havien set bastant heavies. I llavors tinguem en compte de que, clar, ens havíem de sortir com podíem, perquè les ambulàncies, n'hi havia una aquí a Vic, que, bueno, en fi, que... A vegades penso com ens havíem sortit, però bueno, a vegades amb cotxes d'algú d'allà a l'empresa, els portàvem cap aquí a Vic, en fi, posàvem el membre, o sigui, si era el dit o el que fos, ho posàvem en gel, a vegades els hi podien tornar, però vaja, molt poques vegades, sempre es perdia. Llavors, indisposicions, clar, sobretot amb dones, venien moltes amb la regla, clar, penseu que a vegades treballaven unes temperatures molt altes, sobretot un departament que es deia gas, treballaven a vegades a 40 graus, i dones embarassades, que quan ja estaven una mica avançades o si es marejaven molt les posaven en un altre departament, però clar, vull dir, era una feina durilla, la veritat, vull dir, bastant dura, i és clar, doncs, en disposicions hi havia moltes dones que es marejaven, i homes també, perquè no us penseu que d'allò, doncs és que llavors me'ls portaven allà, i era doncs tractar el que en aquell moment doncs havies de tractar. Llavors, suport emocional, l'infermera, penso que això és una cosa que era bàsica. Penseu, ara tampoc podem triar gaire les coses, però en aquella època, doncs, el que us he comentat, sobretot les nenes, als 14 anys, l'endemà, doncs, cap a la fàbrica. No tothom tenia ganes de treballar a la fàbrica. Hi havia nenes o nois que ells el que volien era doncs, una altra professió, una altra, però és clar, els seus pares que vivien allà, que veien que tenien un benestar, volien pels seus fills això, no? Poder mal pensat, però... I és clar, i et trobaves amb persones allà que hi eren per força, que no hi eren gens felices, i doncs, esclar, tu havies d'escoltar-les moltíssim. Jo sé que em venien doncs, noies allà, jo no puc més, jo la meva intenció... Jo sempre els deia, a veure,
si teniu ganes de fer una altra cosa, doncs feu-la, o sigui, aprofiteu de treballar aquestes 8 hores, a les altres hores aprofiteu d'estudiar. Doncs, llavors ja hi havia que et podries examinar a la universitat més gran de 25 anys i llavors podies fer una carrera, i realment em van sortir unes quantes de noies que havien passat moltes hores allà xerrant, i sobretot va, mira aquests diners que estàs guanyant aquí, doncs llavors doncs, poder fer una carrera, i bueno, perquè és que era dur. Llavors, per exemple, una cosa que amb el metge no explicaven mai, el maltractament a les dones. N'hi havia molt en aquella època, el que passa que era molt silenciat. Eh? I a vegades doncs, allà et venia doncs, un mal de cap terrible, i aquell mal de cap acabava derivant explicant-te doncs, és que esclar, doncs, el meu home em maltracta, o el meu pare, a vegades, o la mare, vull dir, a vegades, vull dir, esclar, havies de fer un suport emocional molt important, eh? Vull dir que era una cosa que... Ara, també us diré que també no us penseu que tothom fos infeliç, eh? Vull dir, jo havia vist gent molt feliç treballant a la fàbrica, molt. Hi havia dones que al capdavall de la seva màquina hi tenien flors i celebraven tots els sants habidos i por haver, ara farem una xocolatada, ara farem un no sé què. Vull dir que hi havia gent que ells doncs, havien entès que era la seva manera de viure, que els hi agradava, disfrutaven, doncs ja està. Però esclar, també hi havia una part molt important doncs, de persones doncs, que allà no eren felices, els havies d'ajudar. No? Llavors, havies de fer molta prevenció. Jo, allà una de les coses que teníem molt clares era doncs, quan algú es feia mal, a veure, com tu has fet això? Si tu, se m'han enganxat els cabells a la màquina, a veure, doncs és que no pots anar amb els cabells deixats anar, tot i que nosaltres els insistíem, però a vegades veies les cabelleres fins aquí baix, allà, bueno, o sigui, la prevenció que sabíem, perquè no estava treballada com està ara ni molt menys, nosaltres els hi explicàvem tant com podíem, el que passa que, esclar, passava doncs el que passava, no? Familiar i prevenció amb l'avi. Ah, sí, a la casa cuna, doncs també, bueno, el metge també hi anava doncs, a fer prevenció pels nens i tot això, no? Llavors, la prevenció amb l'hàbit a l'escola. Quan venien els nens a fer les revisions escolars, doncs quatre principis bàsics, doncs també els explicàvem nosaltres coses, doncs també, a veure, rentar-se les mans, rentar-se les dents. Si voleu, ara vosaltres ho veieu molt normal, això, i molt corrent, però en aquella època no ho era. Vull dir, no ens insistien a casa nostra, aneu-vos a rentar les mans cada dia, no, perquè, guaita tu, vull dir, a veure, a vegades no sabien ni el per què ens les havíem de rentar, eh? Vull dir, és que ens hem d'anar posant en aquella època. Llavors, visitàvem els residents a la colònia, sobretot quan estaven malalts, o també si es feien mal, cremades domèstiques, tot això, doncs venien allà, a la consulta. Petites intervencions, hosti, doctor, que tinc un ungle negre, que no sé què, que no sé quantos, bueno, venia i llavors doncs, trèiem ungles, trèiem quistes, trèiem... Que, bueno, en fi, per mi va ser una gran escola. Quan llavors me'n vaig anar a treballar a primària, moltes coses, moltes les havia après doncs, d'aquí del consultori de Borgunyà. Analítiques anuals, això que fèiem l'extracció de sang i realitzàvem les proves, o sigui, fèiem una extracció de sang, que fèiem l'hemograma, això no sé, encara potser no us sonarà gaire... Hemograma, recompte de leucocits, velocitat de sedimentació globular, i llavors fèiem un sediment d'orina, això ho feia la infermera. O sigui, teníem un petit laboratori i nosaltres doncs, fèiem tot un microscopi, i realment és que era una feina molt distreta i a mi m'omplia molt, la veritat és que hi vaig disfrutar molt, tot i que treballava sol, esclar, perquè el metge només el veies de tant en tant. Eh? No, el veia cada dia, però vull dir molt poc rato. Després, importantíssim, actualització de les històries clíniques. Que jo tota aquesta feina que feia l'infermera, cures, controls de constants, tot registrat en la història clínica. Això ho teníem sagrat. O sigui, jo moltes vegades, si tenia, esclar, quan estàs sol, tens acumulació de feina, prenia nota i llavors doncs, quan em quedava sol, a vegades quan ja havia plegat, quedava i omplia totes les històries clíniques perquè quedés registrat de tot. I després teníem un llibre de registre, que això també és molt important, perquè això llavors jo me'n vaig donar compte quan me'n vaig anar a treballar a la primària. Hi havia un llibre que s'apuntava el nom de la persona que entrava en aquell moment al consultori, l'hora que entrava, per què entrava, si era per una ferida, si era perquè es trobava malament, si era una ferida, com s'ho havia fet, qui ho havia vist, molt important, perquè clar, et podies trobar que et venia algú que et deia que s'acabava de fer una ferida i no se l'havia fet llavors, se l'havia fet a casa seva, s'havia tallat la llengonissa. Llavors, clar, si la ferida era d'accident de treball, no era el mateix que si era una ferida a casa domèstica.
perquè domèstic era accident domèstic, que es constava com una enfermetat i no cobraven el 100% si estaven de baixa, i en canvi és que hi havia la picardia aquesta, que doncs, hi havia d'haver-hi sempre un testimoni o dos de la ferida que s'havien fet aquelles persones, que a vegades eren ferides molt importants, doncs això. I llavors, qui els havia atès? Al costat, doncs, jo posava el meu nom, això. El registre, sempre en aquesta empresa, ens van ensenyar, tot això ve molt doncs, de la manera de fer que tenien els britànics, ens van ensenyar a registrar, registrar i registrar. I això és una cosa que, com a infermera, us recomanem molt, perquè si el registre no està bé, costa molt de llavors seguir, fer el seguiment de la persona. Bé, llavors, esclar, administraven medicaments. Estem parlant d'una època que els injectables anaven, en posaven, bueno, 40 o 50 al dia, eh? Vull dir, una cosa exagerada. Per qualsevol cosa es posava un injectable. Com els posàvem, els injectables? Bueno, amb xeringues i agulles, no d'un sol ús, no. De muchos usos, però molts. Xeringues de vidre, agulles d'aquelles de metall. I llavors, doncs, clar, en teníem unes quantes, però jo sempre tenia un bullidor engegat i havies d'anar posant ben ensabonat i llavors ficat dintre el bullidor. Bullir un rato, que jo sempre he pensat, ai, Déu meu, no sé què matàvem allà, però bueno, era el que es feia. Bueno, i tot això, els guants inexistents. Nosaltres, quina edat vam començar a treballar amb guants ja grandotes. Vull dir que les cures i tot ho fèiem a mano descoberta, no teníem guants. Només quan es feia una cosa molt, molt complicada, però vaja, molt poc, els guants els feien servir gaire. Administració de vacunes. Les vacunes, molt important. En aquella època, als anys 60 o així, ja van començar a haver-hi campanyes de vacunes, de polio, perquè als anys 50 hi va haver-hi un empastament de polio aquí a Espanya, molt gran, bueno, aquí a Espanya i a la resta del món igual, i llavors doncs, van començar a entrar les campanyes de vacunes. Primer es feia doncs, molt... n'hi havia molt poquetes, però llavors ja es va anar, sobretot a les escoles, i a l'empresa les grans campanyes de vacunes es van fer amb el grip i el tètanus, perquè abans el tètanus tampoc no el posaven pas, vull dir que era una cosa molt, molt especial, perquè em sembla que s'havia d'anar a posar a Barcelona, imagineu-vos. Després aplicàvem el protocol per fer les altes de la fàbrica, com us he dit, i llavors quan et venia una persona allà, si hagués que es trobés malament, que s'havia fet mal això, la infermera era la que... O sigui, feia el cribatge que en diem ara. El cribatge de dir, no, escolta, jo això me'n puc sortir, doncs ja ho faré jo, però no, tu això l'ha de veure el metge, o s'ha de derivar, que en aquella època no derivaven mai quasi bé ningú, perquè no hi havia lloc on derivar. Doncs més endavant, doncs ja com que ja vam tenir un acord amb la CPIU, els derivàvem a la CPIU, però això ja va ser els anys 80 llargs, vull dir que... Doncs llavors, la infermera era la que realment valorava això. Com a infermera em vaig trobar doncs, amb sustos grossos. La veritat, jo tenia 21 anys quan em vaig posar a treballar allà, que no els havia complert, i a veure, en poc temps em van morir 5 persones allà. Vull dir, realment és una experiència que ara penso Déu-n'hi-do-ret, saps? Perquè, clar, no hi havia desfibriladors, és que no hi havia pràcticament res. Havies de fer una miqueta el que tu et semblava doncs, de què podria anar bé. Una cosa que vull recalcar molt, la prevenció. La prevenció en aquesta colònia, en l'empresa aquesta, és que, o sigui, és el que jo valoro que vaig transmetre a la gent, no? La prevenció. Perquè, és clar, vull dir, et venia, doncs, o jo havia parlat amb companyes meves que vivien en altres pobles i aquesta paraula pràcticament no l'havien sentit a parlar. I penso que això, almenys a mi, quan vaig anar a la primària, em va enriquir moltíssim perquè ja era una... ja venies amb la mentalitat aquesta de que el que ja pots anar curant si no preveus abans, Vull dir que la prevenció és bàsica en tot grup d'habitants de qualsevol lloc, Bueno, no sé si us he explicat una miqueta el que vosaltres volíeu sentir. M'agradaria que em féssiu alguna pregunta, I a veure si us la puc respondre. Hi ha alguna cosa que vulgueu demanar en la Consol que us hagi quedat? Digues, digues. No, la casa de Cuny anaven només els nens. Els nens quan ja havien nascut. Les embarassades al dispensari, sí. No, a veure, el part sempre era una cosa urgent, allà, o sigui, allà no era per fer parts.
El que passa que, esclar, penseu que ara, així com tenen 4 mesos les senyores, quan han tingut el fill... Abans, ara, com... No, ara es plega quan volen, abans. Ah, no recordo. Sí. Eh? Un mes i mig abans. I després... Però llavors teníem 6 setmanes. Es plegava 6 setmanes abans. Sí, una cosa així. Bueno, sé que moltes vegades, doncs, clar, la partera apurava tant treballar, l'embarassada, millor dit, apurava tant treballar fins a, que s'acostava al part, que, esclar, a vegades entrava de part allà a la fàbrica. Si podíem traslladar-la a casa seva, que la llevadora la tingués a casa, perquè llavors els fills es tenien a casa, doncs llavors ho fèiem, la traslladàvem a casa. Però, esclar, a vegades no, a vegades trencaven aigues i ens viem. No moltes vegades, inclús una vegada, us explicaré una anècdota, passaven uns gitanos, un senyor gitanos per allà davant amb una tartrana, que se'n anaven no sé on, i ens van picar la porta d'allà, i la senyora va parir allà al consultori, que no la coneixíem de res, però una senyora que es va posar de part allà dintre de la tartrana i va parir allà al consultori. A veure, moltes vegades ajudats de les altres dones, eh? Vull dir que em havia trobat amb tot, que hi havia el metge i altres vegades que no. Hi havia una llevadora allà a la colònia, que aquesta llevadora, o sigui, no formava part de l'empresa perquè era una persona que era llevadora però treballava a Torelló, que em havia tret de molts apuros. Sí, sí, l'avisava i llavors doncs venia ella i això, eh? Voleu saber alguna altra cosa? Consol, has comentat que hi havia moltes dones a la colònia. Sí. No? Normalment, quan venien, quin era el motiu de que vinguessin a veure l'infermera? A part dels accidents, hi havia alguna cosa relacionada, jo que sé, amb la regla? Sí, amb la regla molt, la regla molt, la regla molt. Però a més també per l'estat emocional. Era bàsicament. Sí, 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 sí. Si et venien allà desfogar-se, no? Vull dir que és això, persones que no totes havien de ser que no treballessin a gust, sinó que doncs perquè tenien problemes a casa, problemes de parella, moltes, clar, a veure, estem parlant d'una època que els mètodes anticonceptius no eren gaire acceptats per la cosa religiosa, no? I les dones quedaven embarassades doncs sense voler, no? I llavors era un motiu molt d'allò de venir allà, doncs, primer venia això, ai, em fa mal l'orella, i llavors doncs, quan anava estivant el fil era un embaràs, per exemple. No? Sí, sí, això, això. Venien més. Alguna cosa més? Consol, jo mateixa, sí. De mètodes anticonceptius que comentaves, quins recomanàveu vosaltres? No, a veure, jo, per exemple, nosaltres no solíem recomanar... No? Mètodes ni comptar dies, ni allò que es feia, no, que és més fert? No, a veure, això era una cosa que sempre feia el metge. Infermeria, de moment, no entràvem en aquest d'allò. I llavors, com que allà a la colònia hi havia la llevadora, jo sempre les derivaven a la llevadora. Perquè, primera, que jo pensava que tampoc no tenia una preparació... en aquest tema, en aquell moment, llavors només era la meva pràctica, vull dir, no tenia gaire preparació amb això, i les derivava sempre a la llevadora. Jo parlava amb ella, amb la llevadora, que hi havia molt bona relació, deia, guaita, et faré venir aquesta senyora que t'expliqui això, que et demani això, això, altres, sí. Us volia explicar una cosa. Vosaltres, ara sí que us semblarà que estic parlant de l'edat mitja, però no és l'edat mitja el que us explicaré. Quan una senyora li semblava que estava embarassada, abans de que sortís el predictor, us parlo ja de molts anys, teníem unes granotes. N'heu sentit de parlar mai d'aquest mètode? Doncs jo el feia servir. Jo el feia servir com a infermera. Eh? Teníem unes granotes que havien de ser unes granotes d'una raça especial. Les anàvem a comprar a les Rambles de Barcelona. El metge, quan baixava a Barcelona, anava a comprar aquestes granotes i les portaven. Teníem unes 5 o 6. Eren molt valuoses, perquè ja us explicaré el per què. Resulta que venia una senyora i deia, ai, tu fa 2 mesos o 3 que no tinc la regla, què? Esclar, abans havies d'esperar que vingués la regla per saber si estaves embarassat o no. Però, perquè esclar, ni ecos, res, eh? Només us diré que jo quan vaig estar embarassada, ni una eco, perquè no ens en fèiem, eh? Vull dir que, i tampoc soc tan gran. Bueno. Bé, aquestes granotes doncs les teníem allà, llavors li feien fer una mica de pipí a l'embarassada. Agafàvem el pipí de l'embarassada amb una xeringa i una agulla subcutània. Llavors la granota jo l'agafava per les 4 potes així, eh? I aquí darrere, ben subcutani, li injectava l'orina de la senyora.
No, no, això no és broma, eh? Això és... I ho feia quasi cada dia, perquè amb tantes dones, molts dies. Bueno, llavors, clar, li quedava l'orina de la senyora ficada aquí dintre. Llavors, posàvem la granota amb una... Amb una, com en dèiem, d'aquelles... En Carme, jo... Una proveta. No, no, aquí hi havia... aquí hi havia uns d'allò de vidre, així gros... Bueno, que ficàvem la granota sota d'una mena de... Com una campana. Com una campana, exacte. Com una... Ara em sortia la paraula. Com una campana, sí, perquè ja... Bueno, entre tots ja anem fent. Sí, com una campana de vidre, allà ficàvem la granota. Durant les 24 hores següents, la granota feia pipí. Llavors, jo amb un porta, agafava el pipí aquell, agafava el porta, eh? Llavors el deixava reposar unes hores, no recordo si eren 7 o 8, bueno, no recordo, perquè clar, fa molts anys d'això, i llavors doncs, ho mirava al microscopi. Al microscopi, si hi havia cosetes que es bellugaven, que teòricament eren els espermatozoides, imagineu-vos-ho, cosetes que es bellugaven, doncs la senyora estava embarassada. Quasi bé sempre l'encertàvem, perquè la senyora ja feia 2 mesos o 3 que no tenia la regla. Però jo crec que no era la granota, era el... Però bueno, una vegada, doncs en teníem una que aquesta donava molts positius, era la granota que el metge estimava més, no? I jo, doncs, esclar, la granota és de fiscosa. La vaig agafar i se'n va escapar. Tot l'equip de bombers, perquè teníem bombers a Borgonyà, de bombers de la fàbrica buscant la granota. El metge, amb una cara que em mirava, que, escolta, jo, bueno, senyor, se m'ha relliscat, no? Perquè és que abans era el senyor metge que jo li posava la bata, eh? Tot i que m'estimava molt, però bueno, que un senyor ja molt gran, i jo, 20 anys, bueno, doncs vaig perdre la granota aquesta. Al final la van trobar sota d'una màquina, però... fregida, ja us ho podeu imaginar, oh, la granota ja era morta, no? Bueno, en fi, anècdotes. I una altra anècdota que us voldria explicar també, perquè veieu com ha evolucionat tot, és que anàvem a fer les transfusions a domicili. Transfusions de sang. Com ho fèiem? Teníem un senyor que treballava a la fàbrica, que encara és viu, que deu tenir uns 90 anys, que era 0 negatiu. Aquest senyor era donant universal. Llavors, que hi havia una persona, quan ja quasi bé s'acabaven, les persones, una persona que s'estava acabant, tu si li féssim una transfusió poder encara se'n sortiria. Doncs llavors agafàvem el senyor aquell, el feien sortir de la fàbrica, que ja el deixaven sortir, sortir de la fàbrica l'estiràvem amb un llit, al costat del llit o allà on fos, bueno, on poguéssim, al costat del malalt. Va ser un llit de matrimoni, els ficàvem tots dos al mateix llit. I amb una xeringa de doble pas, o sigui, una xeringa que hi havia dues claus. Eh? Jo punxava el malalt i el donant. Llavors, obries el pas del donant, xip, aspiraves la sang del donant. Tancaves aquella clau i obries la del pacient. Xup, i fèiem les transfusions directes. Algú es va salvar. Algú. Altres no. Eh? Però vull dir, fèiem aquestes transfusions. És una xeringa que amb la Cinta li he explicat moltes vegades, sí, que m'agradaria moltíssim trobar-la, però va desaparèixer. Perquè és una joia, una joia. Això doncs fins que no varen poder traslladar els pacients ja aquí a Vic, però jo us diré que uns 4 o 5 anys encara vaig anar a fer les transfusions així a casa. Perquè veieu com ha canviat tot, eh? Que esteu visquent en una època privilegiada d'això, no d'altres coses, eh? Perquè, Bueno, m'ha agradat molt doncs estar aquí amb vosaltres. No sé si m'he explicat gaire bé, perquè no és la meva feina, ara és la de jubilada, de iaia. I anar fent, eh? Bueno, volia donar les gràcies a la Consol. Jo crec que sí que ha complert les expectatives haver pogut compartir amb nosaltres i que, tot i que estigui jubilada, jo crec que el cor d'infermera i l'actitud d'infermera hi és, i per tant poder compartir amb nosaltres aquesta estona ha estat genial. I a nosaltres també us agraeixo l'assistència. Vale? Doncs moltes gràcies. Vale, vinga. Adéu-siau. Ens veiem a l'hora que toca, a les 11, vull dir que fins ara ho deixem aquí. Vale? Sí, si m'ho deixeu allà o m'ho deixeu aquí o agafeu i m'ho deixeu. Sobretot, poseu el grup, sisplau. Vale?